Hernández ha estat en la inauguració d'una fira que enguany complix 21 anys. Ferevin és el punt de trobada per als enòlegs, per als professionals de la restauració, de la distribució i per als amants del vi. La cosa va així. 7 euros costa este tíquet amb 8 consumicions i després és qüestió de disfrutar. Per exemple, de què? D'este vi és Passió de Bobal i és un dels que més èxit van a tindre en esta edició d'esta fira perquè ha rebut una qualificació de 91 punts sobre 100 per part del prestigiós crític nord-americà Robert Parker. Carolina, ¿qué es el que té este vi? Bueno, pues lo especial de este vino es que a pesar de ser un 100% Bobal, que es una variedad con mucho tanino y que tiene un pequeño paso por barrica, resulta un vino muy goloso, muy afrutado, muy fácil de beber, con arroces, carnes. Esta mostra l'ha inaugurat esta vesprada la consellera d'Agricultura, Maritina Hernández. Així vostès podran trobar 21 cellers de la denominació d'origen d'Utiel-Requena i més de 200 referències fins diumenge. I a Ontinyent, la música ha sigut la protagonista. La tradicional entrada de bandes ha pres els carrers del centre de la població. A ritme de pas doble, més de 1.000 músics